Des de fa anys i panys, del castell de Caldes baixa a la vila una dona pèrfida i execrable a qui tothom anomena la Malavella. L'acompanya sempre el seu esbirro, en Suc de Bruc, un sicari de poques llums que té per missió executar les ordres de la seva mestressa. Aquesta, amb l'arribada del bon temps, de les freixures li brollen unes ganes irrefrenables d'una menja ben especial, el cor tendre d'un infant, i envia el seu botxí perquè durant la nit, quan tot és tranquil i la guàrdia és baixa, prengui d'alguna casa un nen o nena, el fiqui en un sac i li porti el seu cor estufat en una safata de plata. Heu vist com floreixen els arbres? Heu sentit cantar els ocells? Doncs, vilatans de Caldes, estigueu atents, que això vol dir que ja ha arribat l'hora i que ja són en camí. Ja hem arribat a Caldes! Vilatans! Prepareu-vos, que ja sóc aquí altra vegada! Que està tot com molt apagat i quiet. On són les meves amigues bruixes? Com és que no m'han vingut a rebre? És que, segurament, senyora meva, amb el confinament territorial, les que venen deuen ser de l'estranger i no hauran pogut arribar, dona. I les danses, i les cançons en el meu honor, i els jocs amb foc, i els esoterismes. Ai, mestressa, em sap greu de dir-li, però, clar, les distincions no es poden reunir gaire persones. I alhora, clar, en fi, és que no... Però què s'ha pensat aquesta gent? On ha quedat la cortesia, les cerimònies i les reverències cap a la meva persona? Jo, que sóc la màxima autoritat d'aquesta vila! És que la culpa la té el coronavirus de Pobrot, senyora. Suc de Bruc, m'estàs traient de polleguera. No pares de desbarrar. Deixa de dir barbaritats i troba on s'ha ficat la gent. Que no són bestieses, mi senyora, que no. Ja li he intentat explicar quan anem allà al castell, però no m'ha volgut escoltar, com sempre. Recorda l'any passat? Estaven tots confitats, que no sortien de casa de res per res. Te'n recorda? Doncs ara els han desconfitats de casa. Ja poden moure's una mica més cap aquí, una mica més cap allà. Però és que hi ha coses que no es poden fer, i no es poden fer festes on s'hi trobin molta gent. Per això
no hi ha ningú per fer-li la rebuda que vostè se merecia. Mi senyora, la més gran de totes, i la més poderosa, i la més apolenta, important i bonica. Calla, suc de bruc, i deixa de fer-me la rosca! Que amb tot el que m'has dit no estic perquè em tirin floretes, mal llamp. Si això que dius és veritat, vol dir que el malefici del virus encara perdura. La malostrogança em persegueix. Aquest any de la pandèmia he passat molta gana. Tants mesos tancada sense menjar, cors sucosos i tendres, això m'ha tret la joventut. Fins i tot m'ha sortit alguna arruga, ai, las! Però això s'ha d'acabar! Per tots els dimonis i mocs de trols verds, no permetré que això duri ni un sol dia més! Suc de bruc! Que mana, mestressa! Aquí em té, als seus peus! Oh, gran senyora meva! Potser no podrem fer la meva gran festa, però no passarà ni un dia més sense que pugui fer-me un bon tiberi de sucosos cors de criatura! Oh, ja salivo només de pensar-hi! Soc de bruc, jo me'n torno cap al castell, però tu et quedes aquí i t'esperes quan tothom s'adormi. I què faré aquí tanta estona al sol, mestressa? Ai, en ple dia tothom em veurà. I a més, senyora, és que no et pot anar pel carrer sense la mascarilla, que et pot enxampar el virus aquest. I què? Però se'n troben de mascarilla de la meva talla? No. Doncs t'espaviles! Això són problemes teus. O és que no saps fer la teva feina? Potser sí que aquest virus t'hauria de liquidar i jo podria buscar-te un substitut. Ai, no. Ai, mi senyora. Ai. Si jo, sense vos, no sé ningú. Jo, per vostè, faria qualsevol cosa, qualsevol. Això està molt millor. Però és que, senyora, no gosava dir-li. Però és que, clar, quan es fa vos, hi ha una cosa que es diu tot i queda, sap? I, és clar, sembla ser que no es pot sortir al carrer, però tothom està confitat. I jo, doncs, que no podria anar a buscar res, ni al marrec, pel carrer, tot, no hi ha ningú. Mira, no em surtis amb falòrnies, tu ara. Qui dicta les normes en aquest poble, Qui les dicta? Jo, que per això en sóc la mestressa. No hi ha cap autoritat per sobre de la meva persona. I t'ordeno que aquesta nit vagis a caçar per mi i no se t'acudeixi tornar amb les mans buides. I així és com la Malavella torna a fer cap al seu castell i deixa en Suc de Bruc amb l'encàrrec de tornar amb un cor d'ànima innocent per poder-ne fer un bon àpat. Se'n sortiran Suc de Bruc malgrat les restriccions i el toc de queda? Aviat ho sabreu. Era